canvis, diputats i eurodiputats, ahir mateix, davant la qual es va decidir desobeir la mesura i haver de cercar una alternativa d'entrada per poder fer arribar a la classe política la realitat del CIE. D'aportacions de testimonis vitals per tal d'esclarir totes aquestes irregularitats. No oblidem que tots aquests fets s'assumen a l'horror quotidià en què viuen aquestes persones injustament privades de llibertat i per la qual s'han endut a terme dues vagues de fam en l'últim mes. Cinc interns mantenen la vaga encara avui i és el 12è dia seguit que la realitzen. Però això no és tot. La violència contra els interns ha continuat fins al dia d'avui mitjançant cops, vexacions, amenaces i insults cap als que han volgut denunciar les contínues violacions de drets humans que estan patint. Per tot això, per l'opacitat que ha envoltat la mort de l'Alic, de l'Idrissa, del Mohamed, per l'opacitat en l'accés al CIE a organitzacions en defensa dels seus drets, per l'opacitat quotidiana que implica que el CIE estigui amagat a la perifèria de Barcelona, lluny de tots i de totes. Ens sobren raons per tancar el CIE. No volem CIEs, no volem CETIs, no volem valles, no volem fronteres, no volem lleis que limitin els drets de les migrants. No volem reglamentar allò que no hauria d'existir. No volem més violència i repressió policial. Alic, no oblidem. Idrissa, no oblidem. Mohamed, no oblidem. Totes les morts amb fronteres, deportacions i circumstàncies migratòries, no oblidem.